Jo crec que és una altra estructura del Pinter que fa servir molt, no? Que és el de l'intrus. El de l'intrus a la plaqueta del microscopi. Jo, això del microscopi ho he explicat moltes vegades, però per mi em serveix per entendre-ho. Amb una plaqueta de microscopi posa, en aquest cas, dues cèl·lules iguals genèticament perquè són germans, diguéssim, i llavors hi posa una tercera cèl·lula que no se sap d'on surt, ni quins gens té, ni res. Llavors, escriure d'aquesta manera que dèiem, a veure què passa, és aquesta mirada des del microscopi. Sí, perquè a més el triangle aquest, generalment en les associacions humanes, quan n'hi ha tres, s'acostumen dos a aliar contra un tercer per acabar-se exterminant entre ells els dos. Els triumvirats, aquestes obretes de tres, hi ha molta mutació. Per la Santíssima Trinitat va passar això, no? La Santíssima Trinitat, em sembla que dels tres, em sembla que sempre ha quedat l'Esperit Sant, no ho sé. No ho sé, però vull dir que sí que hi ha mutacions de relacions, de sobte. Hi ha molts moments que dius, ara aquests dos juguen junts i aquest tercer queda fora ara. Però de sobte un d'aquests passa aquí o aquest passa allà. Com la bossa aquella que ens passem, no? Però en el fons és la cosa, l'essencialitat del conflicte, no? El conflicte més essencialment pur pots fer que això, dos iguals i un de diferent, a veure què passa. Llavors, a partir d'aquí és com dir, això cap on te pot derivar? I crec que ell també, d'alguna manera, l'escriptura deu ser un procés semblant als d'assajos, d'investigació, d'exploració, a veure on te pot portar això, i finalment, quan acaba el viatge, ho destila i ho deixa escrit perfecte. Però d'alguna manera, potser sí, la sensació és que d'alguna manera a l'assajar has de fer el mateix viatge. Un viatge paral·lel al que ell ha fet escrivint. Perquè si no... A part de que, diguéssim, jo personalment crec que és la part més interessant de fer teatre. Vull dir que la cosa que alguns directors potser fan, o a vegades veient un espectacle sembla que facin, de que ho tenen tot claríssim a casa i arriben al primer dia d'assaig i ho tenen tot claríssim, jo em sembla que es perden el millor de tot el procés, que és trobar, descobrir... Quan a partir d'un dia d'assaig comença a aparèixer un món nou, inconegut, que és el que et portarà cap al viatge, i això és extraordinari.